Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Va bé? Bona tarda, seguim aquí amb Girona a la Fira de Mostres. Som aquí amb Núria Carreras, presidenta de l'Associació d'Empresaris de Girona. Què tal, Núria? Hola, molt bona tarda. Com estàs? Superbé. M'alegro. Explica'ns una mica com va sorgir l'associació aquí a les comarques gironines. Mira, l'associació va sortir sobre l'any 97. A l'any 97 un grup reduït d'empresaris ens vam col·laborar entre tots i vam dir que faltava alguna cosa a Girona per motivar els empresaris. Llavors vam crear una associació amb molt poca gent i automàticament teníem de president el senyor Josep Delgado Herrera. I llavors ell, al cap d'uns anys, va dir que plegava, me va passar a mi la presidència per eleccions i llavors encara hi soc jo. I llavors vam fitxar en Ricardín. Molt bé. Per tant, en Ricardo i jo fem la trajectòria conjuntament. Molt bé. Quants empresaris sou actualment a l'associació? Més de 550. Déu-n'hi-do. I què feu exactament al dia a dia? Pues una mica de tot. El que se n'encarrega més de tota aquesta història, que ja heu entrevistat, és en Ricardo. En Ricardo és el que teòricament té la connexió directa amb l'empresari i el que li demana les coses i en Ricardo li busca solucions. I bàsicament fem una revista que és Empresarial Girona i a més fem dinars de networking. Ara hem muntat el Saló d'Emprenedoria, quan arribi Nadal farem el dinar de Nadal, quan arriba per l'estiu fem el sopar de cada any que donem els premis de joves empresaris i emprenedors a Girona. Per tant, és una mica variat el que anem fent durant tot el curs. Molt bé. Fomenteu la col·laboració entre empreses. Llavors, ens pots posar un exemple on aquesta xarxa hagi sigut clau per fer créixer un projecte? Bàsicament, el que és important en aquesta xarxa és el tema dels dinars. Els dinars va molt bé perquè on tothom se sent còmode i tothom es presenta, pots fer un networking després o abans, i és molt de sinergies de cada un. Llavors es poden buscar moltes coses en comú. Molt bé. I sobretot una altra cosa que és important és que en Ricardo qualsevol event de qualsevol associat ens ho passa per mail. Llavors tu sempre pots estar sempre pendent de si hi ha alguna cosa que t'interessa i apuntar-t'hi. Molt bé. Actualment, creus que és fàcil emprendre? Quines creus que són els reptes principals? Bueno, emprendre així és difícil. Ens han ficat molts de costos a nivell fiscal, hi ha molts i molta pressió fiscal i per tant la gent se'n cansa bastant, però la gent que ho fa amb il·lusió i vol tirar endavant doncs sempre busca la drecera per poder-ho acceptar i anar endavant. Vull dir que endavant la gent que vulgui emprendre que vagi endavant. Molt bé, Núria. Heu celebrat fa poc el 43è Business Lunch de l'associació. Com va anar? Explica'ns una mica quin és l'objectiu del lunch. Nosaltres des de fa ja no sé quants anys, ben bé, perquè he perdut la compte, muntem el saló empresarial d'aquí, d'Empren, i ajudem a petits empresaris que puguin venir-se a promocionar a la fira. Llavors, el dia següent, normalment es fa el networking, que llavors el networking què és? És que intentem fer un business lunch amb tots els que hi ha expositors aquí i gent que ve de fora que aprofita per visitar la fira i buscar sinergies. Aquest any érem molts, érem 50 i pico persones, però bueno, va anar molt i molt bé, estupendo, va anar tot perfecte. Molt bé. Llavors, quines sinergies hi ha entre Girona i l'AEG? Bueno, la Júlia Serrats, que és la vostra cofundadora, no és? O copropietària, no? És una persona que de molt de temps estava a l'associació, és una noia superdinàmica i fem col·laboracions amb diferents temes. Per tant, estem encantats. Molt bé. Teniu alguns reptes o alguns objectius pel futur? Bueno, el repte sempre és que amb tots els projectes i tots els problemes que puguin sortir en el món empresarial, doncs a ser-hi per intentar justificar, intentar ajudar que se solucionin els problemes. Per tant, aquí estem per sempre donar solucions a tot.
I com veus l'evolució de l'associació? Quins objectius teniu? Com veus tot? Bueno, la veritat és que de la manera que ho veig és que hem crescut molt i estem creixent molt i el que estic molt contenta és que mai hem tingut malestar amb diferents associats, sinó sempre al contrari. Tot sempre és positiu, tothom està content, en Ricardo sempre fa molt bon mediador i sempre busca solucions i tot, per tant, puc estar molt orgullosa de l'associació que represento. Com veus la rebuda? Bueno, ho has explicat una mica, però la rebuda des d'aquí, la gent de Girona, amb l'associació. Des del primer moment ha sigut fantàstica. A més, no només estem a Girona, sinó que estem a diferents territoris i a cada territori, per exemple, al Baix Empordà tenim un delegat, a l'Alt Empordà tenim un altre delegat, a Banyoles un altre delegat, a la Selva un altre delegat i al Gironès un altre delegat i per tant està molt ben representada i la gent que ho fa és encantadora. Per tant, no em puc queixar de res. Molt bé. I aquests dies a la Fira de Mostres ha anat bé? Bueno, de tot. Hi ha gent que es queixa de que no hi ha hagut tanta gent, hi ha gent que està molt content, tothom té les diferents opinions. Sí que és veritat que jo penso que a la Fira li hem de donar un caire potser més motivador, no? Ens ho pensarem durant l'any que ve, a veure què podem fer, més de motivació per la gent que assisteix a la Fira. O sigui, un any d'aprendre i preparar-te per l'any que ve, no? De tot se n'aprèn. Molt bé. Núria, et faré una petita pregunta que fem a tots els convidats abans d'acabar. Girona, com bé saps, estem estrenant aquest podcast, és com el programa número 0, diguem-ne. Llavors, la idea del podcast és una mica remoure les aigües, tocar temes que no podem acabar de tocar en paper, a la revista. Llavors, quins temes t'agradaria que toquéssim, t'agradaria que remoguéssim? Jo crec que una cosa important és, per exemple, fomentar a la gent jove que els empresaris no som cap delinqüents, no? Saps que des de la cambra, des d'altres associacions s'ha acostat a l'escola, per tant potser seria bo que la gent ens conegués més de qui som i qui deixem de ser. I el repte potser més important és, jo crec que el més important en un podcast és dir temes que són del dia a dia i buscar sempre sinergies i buscar optimisme de tot el que hi ha en aquell moment, tot i que pot ser un problema, però s'ha de buscar la part positiva. Doncs molt bé, moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies a tu. I que acabi d'anar bé la fira, que ja queda poc, però que vagi molt bé. Doncs moltes gràcies, que vagi molt bé.